Per on ven? La fai en curva i recte avall. Recte avall? Ai! No m'ha salit. Torna a pujar. Queda molt, però és de molt ben fer perquè està buscant. Molt bona, sí senyor. Molt Sí bé. senyor. Que hi havia sortida per allà? Sí. Hi havia sortida, sí. Però... Què és el que havia recte? Sí, allà, sí. Ja no semblava, eh? Clar. Ah, i això de les campanes no és el compra. Què és? Sí. L'Àngelus. L'Àngelus. Però l'any... Però l'any és de la curva. L'any és de la curva, eh? Àngelos ens ha les botes. És que quan els veus no estan difícils. Tómale, tira el cul enrere. Bravo, bravo! Molt bé. Me falta Francino. Ara per així. No, molt bé, hòstia. No, baixeu. Bueno, això és una història que veia. Jo l'he après a Vale, ara ja sé com feu aquí. Tranquil·la. Allà, què vols fer? Vols baixar per on? Insisteix amb lo de la... Espera, Pues baixem per aquí, fem aquesta curva. Dígame. Tenia que prendre l'anglès, és el que deia. Que no ho veig molt clar. Bueno, i que posa a aplaudir. Que hi ha gana! I això no el tinc. A veure, és la por. Has enganxat mal la traçada? Sí. Ah, perquè he enganxat la traçada malament. L'espatlla... Has agafat, no? La màquina no l'has trencat? La màquina potser no l'ha Has contat. agafat per aquí. No Té que ploure, eh? pot pujar, llavors et pot No passen ells perquè se'n Surt la d'aquí, canalla, surt d'aquí, Pep. que vindrà aquest On baixen aquí? No, la càmera, on s'hi porta davant. La màquina no sé què tal. Senyor! Això no ho feia passar abans, eh? Ah, que semblava fàcil quan baixava. Pues va parir. Pues va hòstia el cul que m'he cagat. Pues mi no. Que cabrón. Hago un doble, anem a veure el doble. Ja per fer, està malament. Sí, ja tancaré. L'altra manera, si agafes de la traçada la fas. Si agafes malament, Sí. No, perquè estàs molt suau. aquesta encara que